I a cada persona de CEFA dediquem un moment final a parlar de la proposta del dia sobre innovació, creativitat, acadèmia, i avui toca parlar d'ecologia i sostenibilitat amb la nostra companya Maria Medina. Bona nit, Maria. Hola, bona nit. Avui toca parlar del do it yourself. Exacte. Un concepte que està molt de moda. Bueno, sembla que sí. La veritat és que ja fa anys que se'n parla, i no només abarca àmbits com el bricolatge, que és el que potser es feia més abans, no? Que la gent a casa doncs es feia, s'arreglava un moble o... L'estanteria. Exacte, que sí. Potser és més la imatge que teníem abans, sinó que ara es dedica més a tot el tema de les manualitats, de la creativitat, de fer coses amb teles, amb llanes, etc. És a dir, vull un jersei, doncs me'l faig, no? Si tens temps, sí, perquè la veritat és que costa una mica, però bueno. Si tens temps, te'l fas tu, vas a la botiga, tries els materials, busques patrons, et compres llibres, consultes tutorials per internet. Vull dir, ara mateix realment pots trobar informació en diferents llocs com per poder-te a tu casa fer les teves pròpies creacions. Inclús es fan cursos de formació de diferents temàtiques, totalment. I tant, vull dir, tant va el patchwork com el ganxet, com a les làmpades de paper, vull dir, realment cada vegada s'estan explorant més vies i hi ha més oportunitats i més ofertes, tant a botigues com a centres cívics. Fins i tot se'n fan salons específics per anar a buscar materials, per conèixer productors, perquè la gent ensenya el que fa. Vull dir que és un... Bueno, sembla que és un món a l'alça ara mateix. I per què? Per què justament ara està tan de moda i per què tothom ara es vol unir al do it yourself? Bueno, no sé, jo crec que és una mica també com tota la moda dels horts urbans, que la gent tenia ganes a casa. Sí, senyora. De plantar una llavor, de veure que en sortia alguna cosa i després acabar-s'ho ficant a la boca, no? I sentir la recompensa i de creure que allò doncs potser és molt més valuós que anar a la botiga a comprar el tomàquet. Doncs jo crec que és una mica el mateix, no? Tu vas, et fas la teva bufanda, te la poses, creus que t'abriga i a sobre doncs te l'has fet tu. Fantàstic. Em comentaves que hi ha una fira. Exacte, d'aquí dues setmanes, al cap de setmana del 28 de novembre a l'1 de desembre, hi ha una fira que es diu el Saló Creativa a la Farga de l'Hospitalet, on durant aquests 4 dies no només s'hi podran comprar material, sinó que també hi faran tallers. Saló Creativa. Saló Creativa. Per tant, estem parlant no només de creació manual, sinó també de creativitat. Exacte, no? Clar, és d'alguna manera potenciar el lleure creatiu, no? Perquè tu, mentre estiguis a casa, doncs puguis fomentar la creativitat i anar-te inventant coses. Tu ets creadora de Do It Yourself, Maria? Ho intento. Sí? Què fas? Jo mitja, bàsicament. Sí. És molt divertit veure ara com les noies joves, doncs sí, com tu, s'apunten a la mitja, no? De fet, és sorprenent perquè, clar, hi ha molta gent gran que ara de cop es sobta, no? Perquè abans, quan alguna persona gran intentava ensenyar un jove a fer certes habilitats manuals, deien, no, això no m'interessa. I ara realment torna i gent cada cop més jove s'interessa per aquest tipus de coses. Fantàstic, doncs a veure si ens animem a anar al Saló Creativa, a veure tot el que està en alça actualment en el moment i en el concepte del do it yourself. Maria, moltes gràcies, ens veiem d'aquí unes setmanes. Doncs això és tot per avui, bona nit, gràcies per tenir en compte aquest Factor EFA. Ja sabeu que ens podeu trobar per Persones EFA, aquelles principals xarxes socials de casa nostra, doncs com l'Instagram, el YouTube, el Facebook, el Twitter. Busqueu-nos, trobeu-nos i teniu sempre en compte aquest Factor EFA que ens farà feliços. Fins aviat!